Sí, crec que sobretot la victòria de l'altre dia motivacionalment a nivell de grup ens farà tenir un plus de cara a aquest cap de setmana i durant la setmana d'entrenaments crec que s'ha notat també, sobretot en l'ambient, així que tot el que sigui positiu per sumar, benvingut. Sí, hem d'estar molt concentrats, com bé dius, la classificació és una mica enganyosa, no han sumat encara ninguna victòria al seu camp, així que faran tot el possible per intentar sumar-la, però nosaltres hem d'estar molt concentrats, no ser permissius i sobretot el que et dic de la concentració durant els 90 minuts, perquè al ser un camp de petites dimensions, qualsevol error et pot condemnar. És un equip que enganya per la classificació i el seu camp, però intenten jugar, tenen jugadors amb molt de desbord i sobretot intentaran jugar igual que nosaltres, així que serà un partit de tu a tu. Agraït amb el míster sobretot i res, acceptant totes les decisions que prengui i jo estic per sumar tot el que sigui possible, així que molt bé. Sí, sí, aquí durant la setmana qui més treballi serà el que cap de setmana tindrà l'oportunitat i com bé dius, amb en Pol es va veure la setmana passada reflectit, així que res, a treballar.